Què té la Sumoll que la van arrencar tota? Aquestes varietats de fora, el merlot, el cabernet, que semblava que eren varietats més nobles, no? Llavors, en aquell temps, la Sumoll ja va ocupar el seu espai. De fet, va ser la varietat més cultivada a tot Catalunya, però amb les noves formes d'elaborar, amb el Sumoll no se li va trobar un espai. Llavors, aquesta varietat es collia quan se podia, possiblement no era mai quan li tocava, perquè s'aprofitava un espai entre el Macabeu i la parellada, quedaven uns dies sueltos, què farem? Doncs vermarem la Sumoll. Avui, tornant a agafar aquell Sumoll que teníem fa uns anys, sabent el que hem après de tècniques de vinificació, coneixent més els tipus de Sumoll que hi ha, perquè clar, llavors tot anava al mateix sac, però ara doncs hem vist que hi ha el Sumoll de gra petit, el Sumoll de gra allargat, el Sumoll de gra gros. I la parellada? La parellada també, no? Hi ha molt poques vinificacions de parellada com a vi tranquil, no? Perquè també sempre es posava com a complement de. La parellada era aquella que menys grau, però el que hem vist és que si tu agafes una parellada també ben cuidada en produccions, o la subvarietat aquesta, la Montònoga, que donen molta flor, clar, la parellada vol una zona una miqueta més alta, no? Llavors també hem de buscar cada cosa al lloc on li toca, no? Dient que l'ús en vi base cava l'ha condemnat, per dir-ho d'alguna manera, a un tractament determinat i a unes aportacions determinades. Però ja ens va bé, perquè ja busquem aquesta funció per la parellada amb el cava, i aquí ja ens va bé. El que passa és que de vegades hem jugat amb la mateixa vinya que teníem per fer un vi base per un base cava i intentar fer un vi de guarda de parellada.